La tercera edició de l'Hostal Canto ja ha presentat la programació que comptarà amb les actuacions de Germà Negre, Pep Jimeno Botifarra, Lo Barber i Carles Belda, Batzuca i un sopar de cantadors i cantadores dinamitzat per Gemma Pla. Com ja es va pensar fa unes setmanes, els sopars es faran els dies 6, 7, 8, 13, 14 i 15 de juliol a la terrassa del restaurant Can Salvatà de Cornellà del Terri amb l'objectiu de recuperar la vella pràctica de cantar en comunitat en hostals i tavernes. D'aquesta manera, el projecte nascut l'estiu de 2020 ha tingut molt bona rebuda per part del públic i es consolida en la tercera edició, que enguany s'emmarca en la celebració dels 100 anys de l'obra del cançoner popular de Catalunya. La nova edició proposa 6 sopars acompanyats de la música d'artistes vinculats a la música de tradició oral, que oferiran actuacions en format acústic, combinant peces populars i tradicionals amb el seu propi repertori. El tret de sortida serà el dimecres 6 de juliol de la mà de Lo Barber i Carles Belda, un duet creat per l'ocasió. Darrere de Lo Barber hi ha Àngel Maresca, un referent de la música popular algaresa i catalana que s'ha fet un nom gràcies a la seva particular afició de cantar mentre talla els cabells a la seva barberia ubicada al centre històric de l'Alguer. Maresca estarà acompanyat per l'acordionista i glosador català Carles Belda i junts repassaran el repertori de taverna amb garrotins i cançons d'un costat i l'altre del Mediterrani. Els banyolins Germà Negre, que aquest any celebren el seu 10è aniversari, tornaran a formar part del projecte per tercer any i actuaran els dies 7 i 14. La primera setmana de l'Hostal Canto es clourà amb els sopars de cantadors i cantadores, que reunirà els millors cantadors del territori per reviure l'essència de les trobades en hostals i tavernes i compartir el repertori tal com es feia abans. Aquesta proposta estarà dinamitzada per la professora i cantant Gemma Pla, membre fundadora del grup de polifonies vocals de Calaix. La segona setmana de l'Hostal Canto començarà el dimecres 13 de juliol amb l'actuació de Batzuca, el duet format per Núria Lozano i Carol Duran, que transportaran el públic al món dels couplets dels anys 20. La tercera edició de l'Hostal Canto s'acabarà amb el concert d'un dels grans fenòmens de la música tradicional valenciana, Pep Jimeno Botifarra. Tots els sopars es faran al restaurant Can Salvatà a 8:45 del vespre i el preu és de 28 euros. L'aforament és limitat i les entrades per assistir-hi es posen a la venda a partir del divendres 13 de maig a la 1 del migdia a la pàgina web del Cantut.